Estem fent una torre amb peces de construccions. Amb unes tapes i amb unes rodones gordes i després primetes. I tu, Mic? Tens una joguina preferida? Preferida? Sí, una joguina que t'agrada més que totes les altres. Una joguina juganera que sempre fa venir ganes de jugar. Ah! La pilota. La pilota. El pare Carbassé diu que estirem els braços amunt i que movem els dits. El pare Carbassé diu que baixem i ens toquem els peus. I Udallana és el meu amic. Anem a jugar, farem... Mac, mec, mic!